És diumenge i parlem de salut mental, un canal de Nila Loes. Descompensacions. És un arquitecte de finestres. Entre plantes, pren mides a vista amb l'esquena ben recta. Aleshores, obre la carpeta i agafa un paper ben quadriculat per poder fer l'esbós de la façana. Sí, sempre treballa sobre la façana construïda, perquè necessita la guia que tracen les bigues. S'asseu al banc que hi ha entre els arbres de l'altra vorera per estudiar l'edifici des de la perspectiva òptima. Primer de tot, molt important, es posa en òrbita. Passen molts cotxes i emprenyen les botzines. Les iaies que ballen claquer just a 2 pams d'allà despisten els avallots que intenten escapar del rusc i no se'n surten. L'envolta un merder del que sempre s'acaba alliberant. Com qui no vol la cosa, s'escola entre la ferum urbana i se situa allà on ha d'estar. El cap li gira volta i la seva mà s'engresca quan veu tanta quadrícula per omplir. Té aquell punt de geni afollat, pengim-penjam. Treballo allà al davant, en una cafeteria de l'altra vorera, i a vegades me'l quedo mirant, perquè s'abstreu de tal manera que m'agradaria saber si pensa. Hi ha un pas de zebra dels llargs i un triple semàfor al vell mig del carrer. Però, si algun dia ens creuem, sé segur que li preguntaré. S. Sí, no sé cómo se pasa su efecto. Me seduce con su sosiego, su paso lento, sus pausas buenas. Me engancha la S de sendero, de silencio, S de sueño, S de sorpresa, S de seguro sin sentido y con sabor a siringa fresca. S que sale sin saber dónde meterse. Es de esa serenata salida de la sien o de sus senos, de su trasero que sobresale aunque se escuda en su sensatez. Y por supuesto, ese de un sencillo sentimiento que asoma por suerte como un presente súbito y sin aviso, ni prisa, ni sonido. Bé, us he portat aquí al pont del Catllar, jo li dic el pont del Catllar, no sé si té un altre nom, ho buscaré, perquè és un lloc que m'encanta i és un lloc especial per mi perquè aquí és on em vaig descompensar per últim cop el 2023. Llavors, moltes nits venia aquí a passejar els gossos i m'estava una estona i pensava en el pub, és on va néixer el pub. Per tant, és un racó del món que a mi m'agrada molt. Parlem de trastorn bipolar, parlem de descompensacions, parlem d'hipomania i mania, de depressió no en parlarem, de moment no. Llavors, el trastorn bipolar és un trastorn mental greu que afecta l'estat d'ànim, i el que fa és alterar l'estat d'ànim. I l'altera o cap amunt, podríem dir, o cap avall. Cap amunt vindria a ser la fase maníaca i abans d'arribar a la fase maníaca tindries la fase hipomaníaca. I cap avall tindries la fase de depressió menor o de depressió major, depenent de la gravetat de l'assumpte, igual que en la fase maníaca. Llavors, jo us explicaré la fase hipomaníaca i la fase maníaca amb els exemples que us puc donar. Com a persona que té trastorn bipolar i només té fases hipomaníaques i maníaques. No sé per què, però jo no tinc fases depressives, no les tinc. Normalment, trastorn bipolar hi ha el trastorn tipus 1, tipus 2 i la ciclotímia, i després en tindries un altre subtipus, però els principals són l'1, 2 i la desciclació ràpida. Però en el meu cas és el tipus 1, però jo no tinc depressions, no n'he tingut mai cap. Així que només vaig amunt. Característiques principals, canvis d'humor,
És a dir, tu pots estar molt content, eufòric, i al cap de no res, per cap tipus de motiu, està trist i està plorant. Pots passar de riure a plorar en 0, sense saber per què. La tele en parla, la ràdio en parla, però no en parla. O sigui, el que em fa és, per exemple, el 2009, el quadre que vaig tenir de mania, que vaig acabar ingressada, per exemple, jo estava veient la tele, estava veient una final de la Fórmula 1, doncs el que va guanyar va aixecar el braç per saludar, perquè havia guanyat, i jo em pensava que em saludava a mi. Jo estava convençuda que m'estava saludant a mi. I allò ho vaig relacionar amb una persona, si fos aquesta persona la que estava a la tele saludant-me a mi, que dius, és impossible, però tu en aquell moment ets incapaç de diferenciar la realitat del que la teva ment t'està ensenyant. Verborrea, és a dir, parles molt de pressa i a vegades sense sentit, molta eufòria, es dispara la creativitat, es dispara la libido, el desig sexual, es dispara la impulsivitat, veieu? Es dispara tot el que normalment no s'hauria de disparar. Val a dir que en el món de la salut mental, en el món de la salut en general, cada pacient és un món, però en el món de la salut mental és claríssim. Vull dir, no trobaràs dues persones que tinguin trastorn bipolar que hagin debutat en la malaltia de la mateixa forma, que hagin fet els quadres de la mateixa forma, que tinguin els mateixos símptomes. No trobaràs dues persones igual, per descomptat. Per tant, ara parlem de mi, que soc la persona que ha vingut aquí a explicar-vos-ho. Llavors, en el cas de la hipomania, per exemple, quan jo faig creacions literàries o artístiques, encara s'aguanten, encara tenen un cert sentit. De fet, els 2 textos que us he llegit formen part d'un compendi de textos que vaig dedicar a una persona al 2015 perquè em vaig enamorar perdudament d'ell durant aquesta fase maníaca i després, clar, és que jo no estava enamorada d'ell. Jo no estava enamorada d'ell, d'aquest senyor. Ho vaig estar durant la fase hipomaníaca. Després, una altra hipomania va ser les de l'octubre del 2023, que us he passat alguna foto, em sembla, o ara us la passaré, de com sortia jo de festa. Que això no, que hi ha molta gent que quan surt de festa es vesteix extremada, però jo normalment no em vesteixo així. O sigui, hi ha una sexualització de tot. Hi ha un desig sexual molt alt per mi, a la hipomania i a la mania encara més. Però què més passa? Hi ha acceleració de pensament. Perds el món de vista i només, per exemple, pots estar intencionadament fent una activitat durant molt de temps perquè no et canses. Dorms menys, també dorms menys. No necessites dormir. I això, si no ho pares a temps, perquè normalment la hipomania es pot contenir amb fàrmacs, el que també passa és que estàs molt més atent a les senyals. Llavors el que va bé és estar a casa, contingut, amb pocs estímuls, tranquil, dormint, prenent la medicació i esperant que baixi tota aquesta excitació i aquesta eufòria que tens. Si això no passa i segueixes... Sobretot, si això no passa perquè no dorms i t'acceleres encara més, doncs la cosa es complica, evidentment. Normalment llavors acabes ingressat al psiquiàtric, acabes amb més medicació, acabes amb un problema major, que és la mania. Llavors, normalment el desig sexual és més alt i us parlo del meu cas, ja els altres casos no ho sé. Normalment la creativitat llavors ja està desbordada i el que faig no té sentit, el discurs no té sentit. Veig moltes senyals, molts estímuls, perquè, per exemple, normalment les meves manies van acompanyades d'un quadre psicòtic. La psicosi és una ruptura amb la realitat durant un temps, no? Què vol dir? Que, per exemple, tens deliris, com un deliri de grandesa, tipus que ets Superman, o una persona així famosa, el que sigui, tens una autoestima molt alta. També tens al·lucinacions, com per exemple veure persones que no hi són. O sigui, per exemple, el 2006, el primer quadre que vaig tenir de debut, jo em vaig imaginar que em casava amb un noi. I aquest noi, teníem una relació de sexe esporàdic, que no érem ni parella estable, però jo n'estava molt enamorada i em va semblar que ens casaríem
i jo em pensava que ella estava organitzant una boda sorpresa per recollir-me a mi i casar-nos. Imagineu-vos. Quan em passen coses així i jo no en soc conscient, és molt dur després entendre el que t'ha passat. Aquell quadre va ser molt dur d'acceptar, perquè a més va ser el primer, va ser amb un ingrés. Home, va ser molt dur d'acceptar en el seu moment el diagnòstic d'episodi psicòtic en aquell moment va ser molt dur. Després també el 2009, quan em van ingressar al Pere Mata per segona vegada, vaig arribar al Pere Mata i no parlava, perquè jo em pensava que la gent ja podia escoltar els meus pensaments. Per tant, si la gent escoltava els meus pensaments, ja no calia parlar. Sí, fàcil. O després, a part d'això, una altra mania que vaig tenir el 2022, sortia despullada al carrer. A la nit sortia despullada del carrer. Fantàstic. Jo al·lucino que la meva ment pugui fer-me aquesta putada, perquè la veritat que és impossible que puguis discernir la realitat en aquell moment, perquè el que tu veus, el que tu sents, el que tu saps, el que tu penses, tot el teu món és el que no és el real. D'acord? I llavors és una mica viure una espècie de mentida durant un temps i després, quan tot s'acaba i t'adones que era tot mentida, és molt dolorós. És molt dolorós. I jo no ho recomano a ningú, la veritat. A part que tant la hipomania com la mania implica que farmacològicament s'ha d'alterar. Els fàrmacs que tu et prens s'han d'alterar. O te'n donen més, t'afegeixen medicació de suport, o t'augmenten la teva medicació habitual, o les dues coses. I això vol dir que després, quan tu acabes el quadre, ja comença la recuperació. Perquè no és com un encostipat de mira, acabo l'encostipat i ja està, es mor el virus i punto. No senyors, no. Després del quadre hi ha uns mesos en què vas recuperant-te. Vas recuperant-te del teu episodi maníac o vas recuperant-te del teu episodi hipomaníac. Per tant, no és gens fàcil ni agradable passar per aquest tipus d'experiències, almenys per mi. Ja us dic que jo parlo per mi. Quan tenia 20 anys vaig debutar en el trastorn, llavors romantitzava molt bucòlic per mi, no? I pensava, ai, que bonic, sóc única, sóc especial, perquè jo tinc al·lucinacions i deliris, i això només em passa a mi, i creo un món. I hi havia el 2015, vaig crear l'Aquí. Aquí era un espai on fèiem una revolució amb el meu professor, de la persona de qui em vaig enamorar i a qui li vaig dedicar tots aquests textos que hem escoltat abans. Una passada, un món completament alternatiu, un món paral·lel. I la veritat que no té cap gràcia, perquè quan te n'adones després que tot això no existeix, i que de fet ha existit però no era real, o era real però era imaginari alhora, perquè tu ho vius realment, tu ho vius. Jo em pensava que em casava, jo em pensava que feia revolució amb aquest senyor, que anàvem amb furgoneta per tot Catalunya, jo m'ho pensava de veritat, i no era així. I llavors, clar, te n'adones i dius, ostres, quina mala jugada m'has fotut, cervellet, quina mala jugada m'has fotut. Però bueno, a part, està el tema de l'acompanyament, està el tema de la família, dels amics, del marit que t'està aguantant, perquè, evidentment, quan estic així, en castellà diuen no atiendo razones, o sigui, no acostumo a fer cas a ningú. Jo faig la meva, com jo vull, quan jo vull, i si vull sortir o anar... O sigui, per exemple, el meu pare el 2007 vaig tenir una hipomania, en sec vaig desaparèixer i estava superpreocupat buscant-me per la ciutat i en aquell moment estava dins d'una caravana que teníem al pàrquing. I em vaig amagar allà no sé per què. Però el meu pare estava preocupadíssim perquè, evidentment, no tens noció de perill. No tens noció de perill. Una altra cosa que vaig fer un dia també és, en el primer quadre, el 2006, posar-me al marge de la terrassa i hagués saltat, perquè jo no tenia la percepció de que em pogués fer mal. No és que pensés que podia volar, però jo pensava que no em faria mal si saltava des d'un primer pis des de la terrassa. Jo no pensava pas que em pogués fer mal. O sigui, per anar acabant, jo el que veig clar és que és una putada tenir trastorn bipolar. Un parèntesi.
Suposo que ja t'ha saltat l'alarma i tens la sensació i el convenciment que la nostra ment no pot ser reduïda al cervell, que la nostra salut mental és alguna cosa més que química cerebral. Et sembla que som alguna cosa més que neurones funcionant correctament. Quan la vida ens dol, Jaume Funes. Jaume Funes és el nostre convidat d'avui, que estrena la secció Monodosi, que no serà una secció fixa, però tornarà. N'estic segura que tornarà. I en aquest cas, ell és l'autor, per exemple, de llibres com ara Educar adolescents sense perdre la calma, o No sense el meu mòbil, una guia per gestionar l'educació en l'univers de les pantalles, o Estima'm però vull saber-ne més, com educar per fer petons i abraçades, passar de les drogues i ser una persona en un món digital. Doncs podrem parlar molt breument, perquè és una càpsula molt breu, és una càpsula d'una sola pregunta, ràpida, pim-pam, només la punteta, i parlarem amb ell sobre l'acompanyament, perquè l'acompanyament en salut mental és bàsic i és algo que ens preocupa moltíssim i, per tant, hem decidit dedicar la primera monodosi a l'acompanyament. Mentre esperem que arribi el Jaume Funes, el que farem ara és repassar una mica la setmana. La setmana ha anat bé, vam fer la presentació d'estat d'ànim al Moment Restaurant Cafè Teatre de Reus, va ser un èxit, va venir gent, vam parlar de salut mental, ens van fer propostes, hem incorporat noves seccions de la revista, responent a aquestes inquietuds que ens van demostrar. Tindrem una secció de bioètica, de salut mental i bioètica, tindrem una secció que es dirà El Convidat, i el convidat presentarem o donarem a conèixer científics que han tingut problemes de salut mental. Aquesta secció connecta una mica la part de testimoni amb la part científica i amb la part històrica. Incorporem també la secció Digueu-hi la vostra, que serà una pàgina on els lectors podran aportar la seva història, la seva vivència de forma resumida, i allà podran explicar alguna cosa sobre salut mental que els barrufi. D'altra banda, ens han fet una entrevista a Ona Moments, que també s'emetrà per Ràdio Sant Pere i Sant Pau. Us deixo l'enllaç a la descripció del vídeo. I avui a les 7, al Cinema Zumbeig, faig una intervenció al col·loqui de l'estrena de la pel·lícula Corredora, sobre una corredora professional d'elit que ha patit psicosi. Llavors aportarem el testimoni en psicosi. I després, la setmana vinent, al tanto, que el dimecres anem a Girona. La ruta d'actes estats d'ànim va parada al Centre Cívic Barri Vell Mercadal de Girona. A les 7 de la tarda ens veiem les cares a Girona. Us hi esperem. I per últim, dir-vos que la propera setmana entrevistem el Carles Albert al PAP, que és membre del Comitè d'Orgull Boig, perquè celebren el Dia de l'Orgull Boig el proper dissabte, dia 6 de juny, a la plaça Orfila de Sant Andreu, a partir de les 4 de la tarda. Trenquem cadenes, trenquem estigmes amb Orgull Boig a Barcelona. I fins aquí la secció parèntesi d'avui. Anem directes ja al Jaume Funes, que ens està esperant. Monodosi. Bé, doncs, ha arribat el moment de presentar-vos el convidat d'avui. Avui tenim en aquest canal el psicòleg, educador i periodista català Jaume Funes, que és autor també dels llibres, tal com us comentava abans, Quan la vida ens dol, No sense el meu mòbil, El humanismo en tiempos digitales, Estima'm quan menys ho mereixi, perquè és quan més ho necessito, i per tot això creiem que és ideal per parlar sobre l'acompanyament. Nosaltres volíem fer-li la pregunta que és: com podem acompanyar una persona amb problemes de salut mental? Jaume, benvingut al nostre canal. Benvingut aquí. Encantat de compartir almenys una visió humanista de la vida. A veure, acompanyar vol dir caminar amb, anar al costat de, perquè si no, bàsicament es confon la idea d'acompanyar amb la idea de vigilar, controlar. Ja, jo vinc d'una època en què l'acompanyament era l'àngel de la guarda,
que intentava que el nen tendre no caigués en el pecat, no, Clar, acompanyar és fer un camí junts, i fer un camí junts vol dir respectar l'altre, però també vol dir estar disponible, vol dir intentar evitar que es trenqui el cap, per dir d'alguna manera, en algun moment, però també vol dir curar les ferides, que acompanyar una persona que en determinats moments viu la seva vida en crisi de salut mental, o dit d'una altra manera, que se sent infeliç, que per la dosis de felicitat que necessita, o que acaba trencant en el món exterior, no s'acaba de sentir bé en si mateixa. Acompanyar ha de tenir com a mínim dues funcions. Acceptar que la persona està en aquell moment i per tant ser d'ajuda en aquell moment, no dedicar-nos a dir ja es passarà o no és per tant, o no, la intensitat de la vida és de cada persona, i alhora disponibilitat per ajudar-lo, no? Doncs per ajudar-lo vol dir, si vols jo recordo que t'has de prendre la droga, la pastilla corresponent, però també si vols, jo vindré i no tens ganes de sortir, sortirem i anirem al cinema. I acompanyar a vegades vol dir que et truquin a una determinada hora quan tu voldries desconnectar de l'univers. I acompanyar no és una història de gent voluntària, no, ha de ser una actitud professional. El meu col·lega psicòleg o psiquiatre que ajuda a les vides amb problemes o dificultats de la salut mental ha d'entendre que la seva teràpia és ser un professional flexiblement disponible per ser una ajuda en vides durant un temps. No és allò, comença la teràpia, tens 10 visites i quan estiguis curat s'acaba la meva història. No, perquè algunes persones a la tercera ens diran mira, ja vull caminar sol, i alguna altra, d'alguna manera, sempre haurà de tenir el nostre contacte per dir mira, ara em sento malament perquè no em dones un cop, però després t'olvido perquè ja no necessàriament vull que fiquis a la vida. Has de tenir aquesta flexibilitat professional de saber que la teva influència no està associada només a una tècnica terapèutica o un fàrmac, sinó la teva influència està associada a que aquella persona percebi que tu estàs accessible, disponible per ser útil a la seva vida. i de vegades també passa que, sobretot en salut mental, passa que una persona no vol ser ajudada, no vol que l'acompanyin, no Sí. vol prendre's el fàrmac, no vol anar a teràpia. I això és una dificultat afegida en l'acompanyament d'un familiar, d'un amic que sí vol acompanyar, però no pot. Però és que, clar, com bé deies, és una mica com més complexa perquè la percepció del patiment o la percepció de la teva dificultat de salut no és la meva, que habitualment estic bastant sa, a vegades estic una mica, però no és la meva, és la de la persona concreta, la que jo considero com a professional o com a ciutadà solidari o com a familiar, la seva visió no és exactament la meva, i a vegades quan diem acompanyar oblidem que hi ha darrere d'això hi ha una mínima empatia, que vol dir un mínim esforç d'intentar descobrir com se senten, com viuen. Llavors, que no és desacompanyar, és que el punt zero de l'acompanyament és si vols estic. Que ara no vols intromissió, ja sé que la teva vida és la teva vida i per tant que no tinc per què dir-te la diferència que hi ha entre la realitat que jo estic vivint i la que tu estàs vivint. Tu tens dret al teu imaginari, però quan això et faci patir massa, o quan això et faci descobrir que la resta del món no és com tu veus i que la gent també és cruel i la vida també és complicada, aquí estic disponible a la teva mida, perquè el que han de percebre és hi ha alguna persona que no és indiferent al que està vivint. I aquesta indiferència no és ni indiferència familiar, ni indiferència afectiva, ni indiferència professional, no. Però que a vegades costa, com bé deies, si és un familiar directe teu o simplement... O un amic. Un amic o un pacient, en el sentit que està patint, no que és un pacient teu, que tu veus que podries ajudar-li a estalviar patiments, que
que des de la teva perspectiva hi ha algun camí que seria menys complicat. I tens aquella tendència a dir com lo empento, no? O sigui, en quin moment acompanyar és... estar al costat impassible, no. Estar al costat actiu, sí. Però en algun moment dius, vale, tio, camina una mica més, no? Sí. Ja t'agradaria donar aquesta empenta. Fins que es comprova la dosis de felicitat que podem aportar, moltes vegades la nostra influència no supera el seu patiment o el seu desconcert o la seva vivència. Doncs hem de tenir aquesta dosis, que en el cas dels adolescents és molt clar, aquesta dosis de quant de temps esperem, quin és el nivell de paciència sense perdre l'esperança de que podem ajudar, de que acabarà sortint. Però a vegades ens desesperem perquè volem que facin un ritme, un camí que no és el seu i que no sempre és possible. I tant. Moltes gràcies, Jaume Funes, psicòleg, educador, periodista català, per acompanyar-nos avui en aquesta primera càpsula sobre l'acompanyament. És un tema realment que toca molt, perquè molts familiars, amics, persones volem acompanyar o en algun moment volem ser acompanyats i és difícil trobar, no, la manera exacta pel procés que estàs vivint en aquell moment i és important sentir-se acompanyat, és important poder demanar ajuda i tenir un professional o tenir una persona de suport, però no és gens fàcil, no és gens fàcil. Per tant, avui hem obert un meló que diuen avui en dia, diuen que han obert un meló, doncs obrim un meló de l'acompanyament. En parlarem més, en qualsevol cas. En parlarem més. Hem mirar-lo a la inversa, és a dir, les persones que professional, vitalment o familiarment acompanyen vides hem d'assumir que tenim la sort d'esdevenir útils en d'altres vides, que acompanyar és també compartir el pan, també tu comparteixes visions, maneres, sentiments que a vegades se t'escaparien si estigués estancat només en la teva càpsula. Sí. Un plaer. Moltes gràcies, Jaume Funes. Fins la propera.